Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Ens trobem a Qatar, una península del Golf Pèrsic, un país petit però molt poderós. Anem a visitar Doha, capital de Qatar. Us podeu subscriure per aquí baix si ho desitgeu i ens podeu seguir a la pàgina de Facebook. Som-hi! Ens trobem a un mercat de falcons, podríem dir. Hem vist fins i tot un hospital per a falcons. Un hospital exactament igual al de les persones. La gent de diners de Qatar té en gran estima aquest animal i dediquen els seus diners, perquè no és barat, i el seu temps lliure a lluir aquest animal imperial. El més veloç del planeta, pot arribar a 320 km/h. És un gran depredador de grans ales i de bec poderós. El bec de les aus és el pico. Un altre animal molt apreciat per la gent de Qatar és la cabra òrix d'Aràbia. És l'animal nacional, va estar en risc d'extinció i la seva característica principal són les grans banyes cap enrere. Les banyes són los cuernos, amb els quals es defensa dels atacs. I com no pot ser d'altra manera, el tercer animal per excel·lència d'aquesta zona del món, el camell o el dromedari. Us deixo l'enllaç per aquí dalt perquè ja us en vaig parlar d'ell en el nostre vídeo de Dubai. Buf, com crema! M'heu enganxat fent un te tan tranquil·lament. Aprofitarem per conèixer els significats de la paraula te, o te. Te, la lletra T de Tarragona, o de tremolar, cosa que no fan mai a Qatar, perquè no baixen de 30 graus en tot l'any, també significa te, la planta o arbust que s'extreuen les fulles per preparar aquesta infusió de te. Fixeu-vos que és te, amb la E oberta, no és te, com la lletra, te, és te. El te que pren ella és molt aromàtic. Tenen el costum de fer un te a les 5. Te, amb accent, també pot ser la tercera persona del singular del verb tenir. Ell o ella té, él o ella tiene. Amb accent. Si té febre, millor que no vingui. La Teresa té alguns problemes personals. També té pot ser el pronom feble at, pot formar-se amb at o te. Te, fixeu-vos que la E és neutra. Te, no és te, és te. En castellà també és el pronom te. I la moto, ja te l'has venut? Te les portaré demà a les 12. No vindrà ningú a rellevar-te. Subscriu-te a aquest canal. En resum, la lletra T, la beguda o infusió te, E oberta, té amb accent, verb tenir, ell té, ella té, él o ella tiene, i el pronom feble te, amb la E neutra. Fixeu-vos la diferència, te, la lletra, te i te. Com a bola extra us diré que te també pot ser l'imperatiu del verb tenir, és té una cosa, és ten o toma una cosa. Té la clau per obrir la porta de casa. Té els diners i porta'm l'encàrrec de la fruiteria. Per segles, l'economia del Qatar es basava en el comerç de perles,
i de la pesca. Però en els anys 40 es descobreixen grans reserves de gas i petroli, cosa que canvia radicalment l'economia del país. La població catarí és només el 20% de la població total. El 80% restant són estrangers que viuen i treballen a Qatar. Aquests treballadors poden ser treballadors qualificats o treballadors que són mà d'obra barata o directament treballadors explotats amb poc o cap dret laboral, que treballen en la construcció de grans infraestructures com els gratacels. Us deixo un enllaç per aquí del vídeo de Dubai on parlem dels gratacels. I també treballen en la construcció dels estadis que acolliran la propera Copa del Món de Futbol del 2022. És curiós que en els països del Golf Pèrsic, com els Emirats Àrabs, Dubai o aquí a Qatar, tinguin en comú les joies i els gratacels. Què més tenen en comú? El petroli, se m'oblidava. Sempre m'ha fet molta gràcia el nom d'aquest país, perquè el verb Qatar, en castellà d'Espanya, significa provar un aliment per examinar-ne el seu sabor o qualitat. En altres països no sé si s'utilitza aquest verb, però en Espanya és molt comú. En català, la traducció del verbo Qatar seria el verb tastar. Per exemple, una cata de vinos seria un tast de vins. No sé si n'heu fet algun, però si el feu, recomano que torneu a casa en transport públic. Vols tastar la salsa del guisat? Tasta aquest vi que és millor que l'altre. Sinònims de tastar són assaborir, provar, paladejar, degustar. M'està agafant una gana. Tastar també significa experimentar per primera vegada la sensació o la impressió que ens fa una cosa. S'utilitza tastar en sentit figurat perquè ja no parlem d'aliments, sinó que parlem de tenir una experiència per primer cop. Anem a tastar l'ambient de la discoteca nova. Ja has tastat el mal geni del director? Doncs ja estaria, ens hem d'acomiadar. Si us voleu subscriure, ja ho sabeu, podeu fer aquí al baix, al botó, a la campaneta i ens podeu seguir a la nostra pàgina de Facebook. Si us ha agradat el vídeo, ja ho sabeu, doneu un like, un me gusta, un m'agrada i ens veiem aviat!